Passaren el passat dissabte a la plaça Major del GMC. Al voltant de les 8 de la vesprada, quan el dia començava a caure, s'aixecaren enfront de la façana de la Basílica de Sant Jaume uns inèdits monuments fets de carn i ossos, de força i habilitat. La nostra ciutat va acollir en els seus carrers la tercera trobada de muixerangues. Una cita en la que es van reunir els esforços dels dos grups de la nostra ciutat, l'Associació d'Amics de la Muixeranga i la Nova Muixeranga, al costat de dos colles castelleres, una de Tarragona i una altra de Terrassa. La tradició valenciana està en deute amb el GMSI. El veí de la nostra localitat, gràcies tal vegada a l'aglutinadora devoció religiosa a la seva patrona, han mantingut viva una manifestació cultural inèdita del nostre poble. Les muixerangues són una sèrie de quadres plàstics amb intencionalitat representativa, que probablement deuen el seu nom a l'expressió àrab mochain, que significa emmascarat. No obstant, altres versions apunten a aquestes torres humanes provenen del terme moixigangues, un nom genèric que s'atorgava a les antigues desfilades i processons que es celebraven a causa d'algun esdeveniment especial. Els últims descobriments documentals apunten cada vegada amb més fermesa cap a l'origen valencià del costum d'alçar torres humanes. Així ho va afirmar l'especialista català en este àmbit, Eloi Miralles, durant la presentació d'esta tercera trobada. En diferents ciutats de la geografia valenciana existien formacions de muixerangues que, a part del seu treball, acudien habitualment a festes valencianes i d'altres ciutats de l'estat espanyol. Oferien un singular espectacle de torres humanes i així es guanyaven alguna cosa de diners per a millorar les seues pagues. Segons la documentació, esta tradició es trobava molt present a la nostra comarca, amb proves que demostren que existien grups en ciutats com Sueca o l'Alcúdia. Esta demostració d'èxit del col·lectiu va tindre un especial calat en les comarques catalanes. I és durant el segle XVIII, baix el nom de Ball de Valencians, quan es formen les primeres colles castelleres a Tarragona. Les colles convidades enguany han sigut els Xiquets de Tarragona i els Minyons de Terrassa. El grup de Tarragona va néixer en 1979 amb una ferma voluntat d'aconseguir que una colla d'esta ciutat estiguera entre les primeres de Catalunya. La seva progressió ha sigut ràpida i en 1984 ja van aconseguir alçar una torre de 8 pisos i un pilar de 6, una figura que cap formació tarragonina havia realitzat des del segle XIX. Però la projecció pública aconseguida per la colla de jove de Xiquets de Tarragona es pot confirmar amb el Premi de la Creu de Sant Jordi, la distinció més important atorgada per la Generalitat de Catalunya, que ha rebut esta formació per les torres de 9 pisos i per la seva estreta relació amb la joventut. L'altra colla convidada a la trobada d'enguany són els Minyons de Terrassa, un grup que va aparèixer en 1979. A pesar de la falta de tradició castellera en esta ciutat, el grup que ha experimentat una important i ràpida progressió tècnica que els ha portat a una posició privilegiada en el seu àmbit. La seva inèdita trajectòria ha portat al món de les torres humanes una certa renovació de la tècnica i dels cànons tradicionalment establerts. Els Minyons de Terrassa també van rebre la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya en 1993. Amb el temps, és evident que els fills han superat el pare. Les formacions catalanes han aconseguit portar la construcció de torres humanes a cotes que desafien les lleis de la física. Amb monuments de 8, 9 i fins 10 pisos, els castellers alcen en cada actuació el seu esperit de superació. Però este desig de portar més enllà el llegat cultural no ha esborrat la necessària admiració paternal. Les colles castelleres tornen cada any a la ciutat del GMSI per a retre un homenatge a aquells valencians que un dia van somiar que podien tocar el cel amb les seues mans.